Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. 1979-2019. Principals actuacions de cada any. L'any 1979 es crea l'empresa Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i assumeix l'explotació de les línies Barcelona-Vallès i Llobregat-Anoia. L'any següent es redacta el Pla d'Actuació 1981-1990 per a la posada al dia de les dues línies. L'any 1981 es reparen o renoven les infraestructures, els trens, les instal·lacions i els trams de via on cal una actuació més urgent. El 1982, les estacions subterrànies d'FGC són dissenyades de nou pels arquitectes Bach i Mora. L'any 1983 entren en servei les noves unitats de tren 111 a la línia Barcelona-Vallès. L'any 1984 continua el programa d'inversions amb el nou tram Bellaterra-Universitat Autònoma i el desdoblament entre Sant Cugat i Bellaterra. L'any 1985 entren en servei les noves estacions d'Hospital General i de Manresa-Viladordis. L'any 1986, el servei d'FGC incorpora la gestió del cremallera de Núria, els funiculars de Montserrat i les estacions de muntanya de la Molina i Vall de Núria. L'any següent entren en servei les noves unitats de tren 211. L'any 1988 entra en servei el nou telecabina de la Coma del Clot a Vall de Núria. Un any després entra en funcionament l'apartador tècnic de Santa Coloma de Cervelló. L'any 1990 s'amplia el parc mòbil de mercaderies amb les noves locomotores 254 i els vagons Tremuja 62.000. L'any 1991 s'inaugura el nou edifici de l'estació de Can Ros. El desdoblament entre Sant Quirze i Sabadell Estació tindrà lloc l'any 1992. Mentre que l'any següent, el 93, entrarà en servei la nova estació soterrada de Rubí. L'any 1994 s'inaugura el centre operatiu de Rubí i un any després, el 1995, es posen en servei les noves unitats de tren 112 a la línia Barcelona-Vallès. L'any 1996 entra en servei l'anomenat Metro del Vallès. I un any després es posa en servei la primera fase del Metro del Baix Llobregat. L'any 1998 entra en servei el nou funicular de Vallvidrera. L'any 1999 arriben les noves unitats de tren 213 a la línia Llobregat-Anoia. L'any 2000 s'inaugura la nova estació de Santa Coloma de Cervelló i s'amplia i es millora l'estació de Sant Cugat. L'any 2001 es du a terme el soterrament de l'estació de Sant Andreu de la Barca i es construeix el nou edifici de Martorell Enllaç. L'any 2002 s'inaugura la nova estació del Palau i el Centre de Supervisió d'Estacions a Sant Boi. L'any 2003 es posa en servei el nou cremallera de Montserrat i arriben les noves unitats de tren del cremallera de Núria. L'any 2004 se celebra el 25è aniversari de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. L'any 2005, FGC passa a administrar la línia Lleida a la Pobla de Segur, traspassada a la Generalitat per l'Estat. L'any 2006 s'inicia la renovació i modernització de la línia Lleida a la Pobla de Segur. L'any 2007 entra en servei la nova estació i intercanviador de Martorell Central. L'any 2008 entra en funcionament el Centre de Comandament Integrat de Rubí i s'inaugura el nou edifici corporatiu de Sarrià. L'any 2009 comença a funcionar el tren dels Llacs a la línia Lleida-La Pobla de Segur. L'any 2010 s'inaugura la nova estació de Volpelleres. L'any 2011, FGC assumeix l'explotació de les estacions de muntanya d'Espot i de Portainer. L'any 2012, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya assumeix l'explotació de l'estació de Vallter 2000. L'any 2013 s'instal·len els primers endolls elèctrics als trens. El parc mòbil de la línia Barcelona-Vallès es modernitza l'any 2014 amb l'arribada de les noves unitats 113 i 114. L'any 2015 s'inauguren les noves estacions del perllongament de Terrassa, Vallparadís Universitat, Terrassa Estació del Nord i Terrassa Nacions Unides. Un any després d'ampliar el servei a Terrassa, s'inauguren dues noves estacions a Sabadell, Can Feu Gràcia i Sabadell Plaça Major. L'any 2017 es completa el perllongament de Sabadell amb la inauguració de tres noves estacions, la Creu Alta,
Sabadell Nord i Sabadell Parc del Nord. El 100% de trens i estacions de la xarxa TFGC són accessibles a les persones amb mobilitat reduïda. L'any 2018 es completa la renovació del funicular de Sant Joan de Montserrat. Es formalitza la compra de 15 noves unitats de tren per donar servei a la línia Barcelona-Vallès. Finalitzen les obres d'integració urbana dels barris de Can Feu i Gràcia, de Sabadell. L'any 2019, FGC continua creixent i millorant els seus serveis, com per exemple el nou telecabina de la Coma del Clot a Núria, el perllongament del telecabina de la Tosa d'Alp fins al refugi del Niu de l'Àliga de la Molina, o la renovació del parc mòbil del Cremallera de Núria. Es renova el telecadira d'Espot i finalitzen les obres del telecadira de Coll de Pal a la Molina. S'aprova l'agenda estratègica 10-30, que estableix els àmbits d'actuació per a la transformació de la companyia fins al 2030. Finalitzen les obres d'ampliació de l'andana i de millora de l'accessibilitat a l'estació de Provença. Es formalitza la compra de 5 noves locomotores per al transport de mercaderies i es millora l'eficiència energètica amb el 100% de l'energia subministrada d'origen renovable. S'encarreguen els projectes del tren tram del Camp de Tarragona i del servei de tren llançadora amb l'aeroport de Barcelona al Prat. Es fa efectiva la redacció del projecte constructiu del perllongament de la línia L8 per unir les línies del Vallès i del Baix Llobregat amb 3 noves estacions a Barcelona.